bon dia a tots. Vos hem convocat este matí per explicar-vos en la participació de la Unió de Comerços les accions comercials que duran a terme durant esta setmana en motiu del Black Friday. Tenim aquí a Sonia Foix i a Adrián Balacio, que és el president de la Unió de Comerços, que vos explicarà en què consisteix aquesta acció. Bon dia. Vos presentem la campanya que hem fet de Black Friday per aquesta setmana, que donarà comens avui fins el dia 1 de desembre. És una campanya molt, molt xula, que està configurada a través de Confecomerç, l'associació de comerciants de la Comunitat Valenciana a la qual estem associats. I la campanya és molt bonica, és molt senzilla, i ara passo a explicar el funcionament de la mateixa. Quan aneu a comprar a qualsevol establiment adherit a la Unió de Comerços, vos donaran aquesta targeta. Aquesta targeta té 3 punts. Quan compareu al comerç per una compra superior a 5 euros, el comerç vos ficarà un gomet i vos donarà el tiquet. El tiquet l'heu de guardar, ja que és el comprovant de que realment heu realitzat aquesta compra al comerç adherit a la Unió de Comerços, i si guanyeu ho tindreu que presentar per fer evident que realment heu comprat aquí. Una volta tindreu els tres gomets complets, heu d'entrar a la pàgina del Facebook de Confecomerç i dir en què vos gastaríeu aquests diners. Jo me gastaria els diners, els 3.000 euros, en 2 abrics, una colònia i un viatge, per exemple. I després el que heu de fer és compartir-ho al vostre mur i entrar a la pàgina que aquí vos explique i omplir-ne amb les vostres dades. Com sabreu quins comerços són els que estan adherits a la campanya? Pues aquí teniu el cartell, que estarà exposat a l'aparador de cada comerç, i a més teniu estos identificadors, val? Per exemple, un Black Friday diferent, seguim guanyant, i el premi valorat amb 3.000 euros. Esta campanya, la finalitat és donar suport al xicotet comerç i fer ressò a través de les xarxes socials de la importància de comprar al petit comerç. I bàsicament la campanya és esta. Esperem que vingueu a comprar, que la disfruteu, i tant de bo siga Benicarló algun dels guanyadors. Per altra banda, també m'agradaria donar les gràcies a Clara i a l'Ajuntament de Benicarló per el seu suport, igual que a Confecomerç per sempre confiar en nosaltres, i també a tots els benicarlandos i benicarlandes per fer cada dia més fort de la Unió de Comerços, així com a tots els nous establiments que s'han adherit a la Unió de Comerços, que crec que des de l'any passat fins ara hem sumat quasi 25. I no res, esperem que vos agradi molt, que vingueu a comprar i que la disfruteu. Moltes gràcies.